3 de juny de 1947 es va concedir a la Índia Britànica la independència per la lluita activa per la independència existent i poderosa a l'indret, com a força determinant, i juntament amb el context de la Segona Guerra Mundial. A l'Índia Britànica se li havia promès la independència a bescanvi de participar en la Segona Guerra Mundial, i així es va obtenir, no sense abans delimitar uns territoris de majoria musulmana i hinduista per evitar l'ulterior conflictivitat, és a dir, amb la intenció de crear-ne dos estats propis a la finalització del procés de descolonització de la regió, de l'Índia Britànica. Així van néixer Índia i Pakistan, que es trobava dividida en dues regions, distanciades tant per terra com per mar. Aquest altre indret se la va conèixer com a Pakistà de l'Est, però el conflicte no es va fer esperar. Motius que perjudicaven la igualtat de drets democràtics entre ambdues regions, així com la desigualtat lingüística que patia el bengalí, que quan es denunciava es reprimia brutal i salvatgement amb assassinats de manifestants, així com un immens conglomerat de coses més, van provocar la guerra d'independència de Bangladesh contra el Pakistan i va obtenir la seva independència el 7 de març de 1971, en greus denúncies arreu de greus abusos contra els drets humans. Bangladesh és el 8è país amb més població del planeta i la tercera economia emergent més potent del sud-est asiàtic. Amb 163 milions de persones, superen 21 milions d'habitants Rússia, que és el país amb major extensió del planeta. De majoria musulmana, l'estat es declara musulmà pro-laic, amb igualtat de drets per als practicants d'altres religions. És un país que pateix i patirà molt pel canvi climàtic i això ha fet créixer una enorme consciència en la població envers de l'economia inaudit absolutament en qualsevol altra banda del món. A més, malgrat que persegueix i censura l'homosexualitat i bisexualitat, després és un dels països que no preestableix en cap document per un gènere en específic. És a dir, la transsexualitat no és legalment un problema i, de fet, és relativament acceptada per la població urbana, esdevenint juntament amb Iran i algun altre un d'aquells pocs estranys països que ser homosexual et pot costar la vida, però ser transgènere és un fet fins i tot normal, o el manco no prou motiu com per acabar amb la teva vida. Altra cosa curiosa és que les dones tenen plena igualtat de drets per votar i participar en càrrecs elèctics, fins a tal punt que Sheikh Hasina, la primera ministra del país, és una dona i la cap de l'oposició. Khaleda Zia també. I això és un país musulmà. Potser alguns critiquen massa perquè no en saben gaire. De tota manera, no vos puc vendre Bangladesh com a l'indret més meravellós del món. L'explotació laboral infantil en fàbriques és un fet i, malgrat que l'Estat intenta combatre'l, li està costant gestionar-ho, perquè entra en contradicció amb les forces econòmiques de les quals depèn l'actual prosperitat de l'indret. Seguidament, cal dir que hi ha un 0,9% d'esclaus, cosa molt greu. I sí, potser el percentatge et sembli baix perquè sembla un nombre ínfim, però si recordam que Bangladesh és un dels estats més habitats del món, ens adonam que el nombre d'esclaus supera el 1.000.000 de persones, Déu meu. A més, cal esmentar que malgrat que s'intenta abolir la pràctica, el matrimoni entre nines menors d'edat i homes adults és encara habitual i freqüent a Bangladesh. La immensa part de la població de Bangladesh parla bengalí i residualment altres llengües pròpies de l'indret, també indoeuropees, de la branca ària de la regió, com es diria una altra llengua que provendria del sànscrit. El 12% de la població parla anglès de manera addicional, el qual és un percentatge molt baix per a una colònia britànica, però tampoc no ens podem oblidar que la quantitat de població local era i és encara ingent, massiva,
No hi ha altra paraula. Això no es pot assimilar amb 100 anys d'ocupació. Bangladesh promet ser un d'aquests indrets pensats i ideats per a aquells que volen viure una aventura en la natura o fins i tot un xoc cultural sense precedents. Si ets un d'aquests mochilleros que vas cada 2 per 3 a la Índia després de la temporada, per què dimonis no dones una oportunitat a Bangladesh un any? Mezo